En el marc de l'Smart City Expo World Congress 2017, a l'estand de la Diputació de Barcelona, es va presentar la implementació de la gestió dels edificis a través de models que es du a terme a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat des de l'any 2014. Anna Caballero, tècnica de la Unitat d'Informació de Base de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, explica com aquest Building Information Modeling, com es coneix en anglès, o BIM, ha estat un repte per al consistori. Suposa un repte molt important, perquè no és només la generació de models 3D, sinó que és tot un canvi de manera d'entendre el treball i el flux de treballs. Llavors, bàsicament, el que expliquem és com podem integrar aquesta manera de fer que proposa el BIM, que és bàsicament el treball col·laboratiu de tots els agents durant tot el cicle de vida d'un equipament o d'una infraestructura, amb la idea de fer una gestió eficient i integral de l'equipament o de la infraestructura. Llavors, afecta molts àmbits, és molt transversal, i bueno, tenim diferents eixos de treball, generar models 3D, generar una eina que ho integri tot, i generar aquesta cultura del canvi que fa falta en l'organització per poder integrar tot això. L'Ajuntament ha desenvolupat models en tres dimensions, tant de 18 dels equipaments municipals com del subsòl del municipi. D'aquesta manera es poden planificar i coordinar millor les tasques de gestió i manteniment. Aquest model 3D el que serà és una base de dades general de tot l'edifici. Això què vol dir? En un ajuntament que realment el que fem és operar i mantenir els equipaments municipals, tindrem una única base de dades concentrada, llavors que serà compartida, és a dir, qualsevol persona que hagi de fer una consulta, hagi de fer una gestió o qualsevol canvi, treballarà sobre la mateixa base de dades. Això vol dir informació en temps real, actualitzada, sense pèrdues d'informació, sense repeticions, sense versions desactualitzades. Llavors això, en un ajuntament com el nostre, ens canvia completament el dia a dia i suposa fer un esforç important, però imagina't, tenim un model d'un dels equipaments i s'ha de canviar una bombeta. Aquesta bombeta està en una sala de juntes que té una agenda i hi haurà unes activitats planejades. Poder coordinar el tècnic que anirà a canviar la bombeta en el moment adequat i que no es solapi cap altra cosa i que aquesta reunió no vagi una persona, obri el llum i no hi hagi llum, es farà possible tot des d'un mateix model i tots treballant coordinats. Ara l'Ajuntament està encarant una reforma de l'edifici consistorial que ja aprofitarà plenament aquest sistema. Un sistema que també implica canvis en el funcionament i els fluxos d'informació, passant d'un model més jeràrquic i vertical a un més transversal i on la informació circula amb més fluïdesa entre tots els treballadors.